Les jugadores i jugadors del CIPTE d'Alcanar han rebut una jornada de tecnificació organitzada per la Federació Catalana de Futbol. Aquestes classes magistrals els permeten rebre consells i perfeccionar la seva tècnica individual de la mà d'especialistes de futbol sala de la federació. Per nosaltres és un fet molt important, ja que ho agafem com un acte de reconeixement al treball que venim realitzant aquests últims anys, vull dir, i ens ompli d'orgull que els nostres jugadors tinguin l'oportunitat de compartir els coneixements en gent que es dedica tots els dies al món del futbol sala i que formen part d'un equip, de l'equip tan important com és la Selecció Catalana de Futbol Sala. Fixem més en la tècnica individual, que creiem que és molt important. Sempre parlem de jugadors de primer nivell, que la diferència que tenen és la tècnica, després la tàctica ja la prenen. Però la tècnica, dominar la pilota, per nosaltres és molt important. Però també permet detectar el talent que hi ha en tots els clubs federats de Catalunya. Catalunya és molt gran i se'ns perden talents. Sí? Les delegacions fan una bona feina, però sempre s'escapa algú i intentem que no s'escapin. Al CIPTE hi juguen més de 100 xiquets i xiquetes repartits en totes les categories, des de prebenjamí fins a sènior. Palanca de transmissió que proporcionen tant els entrenadors, els xiquets i xiquetes que hi participen i també, sobretot, els familiars. No? Este trípode conforma un tot que ha fet que el CIPTE sigui ara mateix una de les entitats més rellevants en l'àmbit de la futbol sala, no només del nostre municipi, sinó a nivell de territori. Tot això sempre posant per davant els valors de l'esport, com el respecte, el companyerisme, el compromís, l'humilitat o el treball en equip.